Aquesta proposta és més de caire lúdic, però a la vegada ens donarà l'oportunitat de treballar també altres cultures. Aquí trobem cançons d'una època de l'any concreta, que és el Nadal, l'hivern, però trobem de tot el món, o en diferents llengües. Podrem escoltar diferents tipus de melodia i descobrir altres coses, altres cultures. El primer que es trobarien seria la temàtica, que descobrirem cançons de Nadal, i targetes amb les mateixes imatges i codis QR. Agafaríem una, per exemple, ens ha tocat aquelles nits de Nadal, i hauríem de programar el nostre robot perquè vagi des d'aquí fins a aquelles nits de Nadal. Seria un endavant, endavant, giraria, endavant i arribaria. Un cop arriba allà, escanejaríem el nostre codi QR i escoltaríem la cançó. Un cop hem escoltat aquesta cançó, els deixaríem o els donaríem l'oportunitat de conèixer d'altres.